El dilluns, dia 5 de gener, a partir de les 6 de la tarda, els nens i nenes van poder gaudir de la cavalcada de Ses Majestats als Reis Mags de l'Orient. Les diverses carrosses van sortir des de la zona del torrent d'en Puig i van arribar fins a l'Eixample, per després tornar a baixar fins a la plaça de l'Església. Un dia abans, el patge reial va visitar Arenys de Munt per recollir les cartes dels infants i fer-les arribar als Reis Mags. Per aquest motiu, les carrosses estaven plenes de regals, preparats per ser entregats a aquells nens i nenes que s'han portat bé durant tot l'any. Bueno, n'hi ha alguns que bé, n'hi ha alguns que malament, però bé, intentarem recompensar tots amb el que com es mereixen. La nit es preveu amb molta feina, però intentarem complir la nostra missió, que és fer feliç a tots els nens i nenes d'Arenys de Munt i del reste del món. Enguany, la cavalcada de Reis va ser organitzada pel Centre Moral i l'Ajuntament d'Arenys de Munt. Presidint la comitiva anaven un grup de quads i motos, seguits d'un total d'11 carrosses. Una d'elles era totalment nova i havia representat el Mic, un personatge del Club Super 3. Com sempre, un dels divertiments de la cavalcada va ser recollir alguns dels carmels que es llencen cada any des de les carrosses. El meu rei mag preferit és el rei negre perquè porta molts regals. El meu rei preferit és el rei Melchor. Per què? Pues perquè el rei Melchor és el rei dels altres dos i mana a les altres dos. El Mansió, perquè diuen que és molt antic i que és el més savi. He demanat unes sabates arrones, un micro de la Frozen de mentira i també he demanat l'Olaf perquè canti una miqueta l'Olaf. Una bicicleta amb marxes, el 6è viatge al regne de la fantasia d'en Jerónimo, els acudits d'en Jerónimo, salvem la balena blanca de Jerónimo, un escalèstric. He demanat una Nancy pels meus pares, he demanat motxilles per cadascun per les escalades. I per la meva germana roba, que no té quasi res. Circuit de bales, ciència per menuts, màgia borràs i em sembla que ja està. En nom de tot el consistori, dels nens i les nenes, dels veïns i les veïnes d'Arenys de Munt, ens plau donar-los la benvinguda un any més. La cavalcada va acabar a la plaça de l'Església on les autoritats del poble van donar la benvinguda a Ses Majestats i l'alcalde d'Arenys de Munt, Joan Rabaseda, els hi va fer entrega de la clau del poble. A continuació, el rei Melcior va fer l'habitual pregó, dirigit a tots els nens i nenes que omplien la plaça acompanyats dels seus familiars. Nosaltres ho veiem tot i ho sabem tot. Així que qui no s'hagi portat bé. Tots aquells que no havien pogut entregar la carta al patge reial el dia anterior van poder entregar-la directament als Reis. Els infants d'Arenys de Munt van anar a dormir ben aviat per no entorpir la gran quantitat de feina que tenien Ses Majestats aquella màgica nit de Reis.